Bon dia de nou. Recuperem el fil. Tenim ara la intervenció sobre la... No sé si el títol està ja descartat o no. El sueño de la nación árabe, la rebel·lió de 1916, l'altra rebel·lió de 1916, per contrast a l'irlandesa. Joan Pastrana és doctor, doctor per aquesta casa, és deixeble de Josep Pich, que ha hagut de marxar perquè ha de ser-hi simultàniament. Paga la participació d'un professor de catedràtic de Tarragona participant en unes jornades que es farà a Tarragona i, per tant, no pot ser-hi avui aquí. Però estic segur, perquè m'ho ha dit diverses vegades, que li sap molt greu per l'estima que li té en Joan. I en Joan ens plantejarà la complexitat de la lluita del despertar àrab de la segona meitat de la Primera Guerra Mundial, associada normalment a partir de 1920 i l'obra de Lowell Thomas en el personatge de Urens, de Lawrence d'Aràbia. Joan, quan vulguis. Bon dia, gràcies per haver vingut. Com ha dit Enric, realment un dels efectes que va quedar de la insurrecció àrab va ser realment aquesta figura del Lawrence d'Aràbia, Orens, en la pel·lícula del Peter O'Toole, Sir Lawrence. A veure, la insurrecció àrabe és allò... Per un tema de bibliografia i trobar-me més còmode, faré la presentació en castellà, però és un tema per mi anecdòtic. Insurrecció àrabe, sí, un tema tratado hasta la saciedad, con una bibliografía inmensa que cubre prácticamente todos los aspectos que ha habido sobre ella. Yo voy a poner algunos ejemplos. Evidentemente es imposible ponerlo todo, sobre todo aquí en esta primera que domina pues eso, los aspectos de la figura de Lawrence, pero en medio también las memorias de Five Years in Turkey de von Falkenhayn, un oficial alemán que al final acabó haciéndose cargo del ejército otomano. Pero la bibliografía, como ya he dicho, trata absolutamente todo, especialmente también la relacionada a la campaña en Irak, con toda la serie de operaciones militares que hubo, incluyendo el desastre de Kut al-Amara. Tratado sobre las figuras árabes que llevaron a cabo esta insurrección, en especial el rey Hussein y su hijo, el príncipe Faisal, uno de sus hijos. Aspectos diplomáticos de la política británica en esa zona, o sea, la bibliografía. Pero claro, el principal actor que hay, aparte de los árabes, es el Imperio Otomano. El Imperio Otomano, que a finales del siglo XVII tenía esta enorme extensión y que inició un lento retroceso hasta llegar a 1914, una pérdida progresiva de territorios, territorios que declaran su independencia, territorios que pasan a otras potencias, hasta llegar a 1914, que queda esta zona, península de Anatolia, lo que hoy sería parte de Irak, el Levante, Siria, extendiéndose hasta el Océano Índico a lo largo de la costa del Mar Rojo. De hecho, ese retroceso le hizo convertirse en lo que se llamaba el enfermo de Europa, un calificativo que se ha aplicado a otras naciones en otros periodos, como podría ser el Imperio Austrohúngaro o incluso la propia España. Y venía de hace tiempo. Esto es un grabado, son una serie de grabados que aparecen tiempo. El primero era... La fuente me decía que era de mitad del siglo XVII, y yo tengo mis dudas. Tengo que acabar de averiguar ese grabado donde sale. Y en prensa se hacía esto, ¿no? Se iba hablando del enfermo de Europa, haciendo la broma de, claro, Imperio Otomano, pero en el mundo anglosajón más conocido como Turkey. Entonces el pavo siempre entre medio de los intereses del león británico y el oso ruso, que eran las dos principales amenazas que se veían sobre su integridad territorial. Una integridad territorial a la que luego se unen otras potencias,
menores, como Austria-Hungría, Italia, y un poco el pavo del Imperio Otomano es el convidado a la cena. Hay otra ilustración referente, más conocida, referente al Imperio Chino, a China, en la cual es un pastel enorme que se reparte en las potencias europeas, pero viene a ser un poco el paralelismo. Es el enfermo de Europa que baila al son de las grandes potencias, Rusia, Austria-Hungría, Alemania, pero al cual le empiezan también, como se suele decir vulgarmente, a crecerle los enanos de una serie de pequeños países en Europa a finales, entre finales del siglo XIX y principios del XX, las guerras balcánicas. Países como Serbia, Bulgaria. De hecho, esto es una portada de Le Petit Parisien, que ya se habla del rey de Bulgaria y el emperador Francisco José de Austria arrancando trozos de Turquía. Y desde la perspectiva de esas pequeñas naciones que he dicho antes, es el diablo otomano al cual los cristianos ortodoxos se dedican a machacar para ganar su independencia. Un pavo al cual le van arrancando las plumas, naciones que hemos dicho antes, a la cual se une después Italia, en la zona de Libia, el Dodecaneso. Así que en 1914 el Imperio Otomano ha quedado reducido a una gran masa territorial, pero con múltiples problemas internos. No voy a entrar en el tema de todo el tema del gobierno de los jóvenes turcos, las revoluciones anterior, me extendería demasiado y no quiero alargar. 1914 estalla la Primera Guerra Mundial, en agosto, y Turquía entra al lado de las potencias centrales. ¿Pero por qué? Porque no entra inmediatamente, tarda un par de meses aún. El motivo son estos dos barcos, dos acorazados. El que sería el His Majesty's Ship Agincourt y el Erin. Estos dos barcos los estaban construyendo en astilleros británicos para la marina otomana, turca, y se habían financiado en gran parte por suscripción popular entre la gente. Después de una serie de desastres militares, especialmente las guerras balcánicas, se hace un intento de reforma del ejército otomano y se intenta impulsar una nueva marina, que estos dos barcos serían el estandarte. Sin embargo, cuando estalla la guerra, ante la amenaza que supone la marina alemana, estos dos barcos son requisados por la marina británica. Evidentemente, el Imperio Otomano protesta y dice, bueno, al menos, si no nos los vais a devolver, devolvernos el dinero. Con lo cual, la respuesta británica es un poco, como dice el presidente Mas, ad calendas grecas. Ya hablaremos, se estudiará, no decimos que no, pero bueno, ya otro baré. Evidentemente, el Imperio Otomano pilla un cabreo monumental. Y entonces entran en juego otros dos barcos, el crucero de batalla Geben y el crucero ligero Breslau. Perdón, al revés. Sí, ya lo he dicho bien. Estos dos barcos alemanes estaban dándose una vueltecita por el Mediterráneo cuando estalla la guerra. Evidentemente, suponen una amenaza al tráfico naval aliado y entran, se dirigen al norte de África, se dedican a interceptar convoyes franceses, a bombardear posiciones costeras y toda la marina británica del Mediterráneo sale a perseguirlos. De hecho, están a punto de interceptarlos, pero por una serie de malinterpretaciones y un cierto grado de cobardía de un almirante británico, escapan y se refugian en Turquía. Quien quiera leer más de este episodio, recomiendo un episodio que tiene dedicado en el libro de Geoffrey Regan, Historia de la Incompetencia Militar, o también en otro libro, también sale en British Naval Blunders, que expone lo que sucede. Los barcos se refugian en el Imperio Otomano y entran a servir en la marina de ese país. Evidentemente, y de forma automática, Inglaterra declara la guerra al Imperio Otomano. Winston Churchill, siempre dado a sus hipérboles, diría que esos buques iban a llevar más muerte, miseria y ruina de lo que jamás haya provocado otro barco. Estas hipérboles del Gran Bretón.
Porque de hecho lo único que hacen estos buques es dedicarse a bombardear toda una serie de posiciones rusas en el Mar Negro, interceptar un par de convoyes, pero evidentemente no tienen un peso decisivo en las operaciones militares. Como todos los países que entran en la Primera Guerra Mundial, Turquía o el Imperio Otomano tiene una serie de reclamaciones territoriales. De hecho, sus objetivos territoriales son la incorporación de Kuwait, en aquel momento posesión británica, el retorno de la isla de Creta a su soberanía y parte de Ucrania, de lo que hoy es Ucrania, en concreto la península de Crimea. También reclaman que Inglaterra o Gran Bretaña deje su protectorado de Egipto y vuelva a la órbita otomana, que rusos e ingleses se vayan de Irán y le dejen otra vez ser un país independiente, evidentemente sometido a la tutela del Imperio Otomano, y en la zona del Cáucaso piden establecer dos pequeños reinos que serían gobernados, el primero por un príncipe alemán, y el segundo por un príncipe austrohúngaro, probablemente como una medida, un cordón de seguridad ante apetencias rusas. El Imperio Otomano había tenido como mínimo tres guerras desde 1850 con Rusia. También existen otra serie de reclamaciones más etéreas, como una expansión al este, todo lo que sería el Turkmenistán, Uzbekistán, un territorio enorme basado en una serie de conceptos sobre lengua común, religión, unas cosas muy débiles. Y en algún momento aparece una reclamación de que vuelvan los territorios que habían sido otomanos en Europa, Serbia, parte de Grecia. Lo que pasa es que en 1916 Bulgaria entra al lado de Alemania, como ha explicado antes Joan Esculias, al lado de las potencias centrales, en todo ataque contra Serbia y toda esta serie de reclamaciones quedan desarticuladas. ¿Estas reclamaciones estaban apoyadas por una potencia militar suficiente? Hombre, en 1914 el ejército otomano moviliza 200.000 hombres y tiene una reserva adicional de 850.000. Pero es que aparte esos 200.000 hombres, que es un ejército muy reducido para lo que se está dando en Europa, está dividido en fuerzas territoriales que son prácticamente despreciables, una reserva mal equipada y unas divisiones activas que a pesar de ser lo mejor del ejército, están bastante por debajo de los estándares europeos. Encima, el ejército tiene que hacer frente a cinco frentes de combate. Uno en la zona del Mar Rojo, donde en 1910 ha estallado ya una primera insurrección árabe, que ha sido aplastada, a la presencia británica en Egipto, la presencia británica en Kuwait y entre rusos e ingleses en la zona de Irán, Persia, el Cáucaso y, evidentemente, la protección de la capital Constantinopla. De hecho, el ejército es despreciado por los ingleses, otra vez Winston Churchill con sus hipérboles de 50.000 hombres y la flota y acabamos con el Imperio Otomano. De hecho, los propios alemanes tampoco están muy convencidos de que sea un buen aliado. Sería un paralelismo con la Italia de la Segunda Guerra Mundial, aquello al finalizar en 1945 Goering diciendo en la próxima guerra Italia va con ustedes. Pero desde la diplomacia británica lo que se ve es que está sonando el toque de difuntos para el Imperio Otomano, porque en el momento que estalle la guerra, con la superioridad británica, acabarán con el dominio otomano, sobre todo la zona de Arabia, y ya veremos qué más. Sin embargo, últimamente se ha cuestionado esto, porque como veremos más adelante, en 1918, y a pesar de todas las pérdidas que había venido sufriendo desde las guerras balcánicas, el ejército otomano sigue en pie. Y la famosa campaña de 50.000 hombres y la flota, poco, aquello como se dice vulgarmente, se la han de comer con patatas. Turquía entra en guerra y lo primero que hace, por el Imperio Turco, es atacar. Somos débiles, pero bueno, vamos a atacar. Y van a atacar en dos direcciones. Una hacia el Cáucaso y otra hacia Egipto.
En el Cáucaso hay una primera ofensiva rusa que es controlada y el Imperio Otomano pasa al ataque. Pasa al ataque con tan mala suerte o con tal incapacidad que se produce la batalla de Samiramis. El principal ejército otomano en aquella zona es el tercer ejército, que tiene el récord de ser destruido 2 veces en 2 años. Literalmente, es la primera vez es un ejército que se muere de hambre y frío. Esto es una foto del campo de batalla en el Cáucaso. Quedan aniquilados. Esto es una litografía, puede recordar perfectamente a la retirada de la Gran Armée Napoleónica de Moscú. Y estas son imágenes de cuando se logra estabilizar el frente. No hay tanta diferencia entre esto y lo que vivirán los italianos y austríacos en el frente de Lisonzo, combatiendo en cumbres de más de 2.000 metros, imposible excavar una trinchera. Imaginaos lo que es llevar suministros, comida a esta zona. Y en Egipto vuelven a hacer lo mismo, reúnen sus tropas y atacan. Atacan a pesar de ser inferiores numéricamente, de tener menos artillería y sufren lo inevitable, un desastre. Las pérdidas son limitadas porque el ataque fracasa desde el primer momento y tienen que replegarse. Entre otras cosas porque británicos y franceses meten sus acorazados en el canal de Suez y se dedican a bombardear a todos los soldados que aparecen por el otro lado, acabando con una carga de caballería o camellería, que debería ser, porque en aquella zona se utilizaba más el camello, y hacen retroceder a los otomanos prácticamente fuera del Sinaí. Claro, después de 2 desastres, los ingleses se envalentonan. Se envalentonan y realizan 3 ataques ellos. El primero, ideado por el señor Winston Churchill, en aquel momento primer lord del almirantazgo, que planea una operación para sacar al Imperio Otomano de la guerra en 3 meses. Se trata simplemente de entrar con la flota, desembarcar una serie de divisiones en la zona de los Dardanelos, avanzar sobre Estambul y forzar la capitulación del Imperio Otomano. Luego hay una segunda ofensiva en la zona del Sinaí y una tercera que, partiendo de Irak, de Kuwait, perdón, debería llegar hasta Bagdad y romper definitivamente el espinazo del Imperio Otomano. ¿Qué pasa? Pasa que en Galípoli los ingleses, o más propiamente australianos y neozelandeses, se parten los dientes contra un ejército otomano que desmiente todas las afirmaciones que habían habido. Un ejército que sabe resistir, en parte porque se encarga la operación a Sir Frederick Stopford. Ya el año pasado demostré el cariño en otra conferencia que le tenía este señor, que jamás había ejercido el mando de tropas de combate, que tenía una salud súper delicada y que realmente su manejo de la operación fue de mediocre para abajo. Total, la rápida campaña que debía sacar al Imperio Otomano de la guerra le cuesta 250.000 de muertos, heridos y prisioneros al Imperio Británico y acaba en un fracaso absoluto. Pero Galípoli, estas son algunas imágenes, no hay mucha diferencia con lo que en aquel momento está siendo los campos de batalla en Europa Occidental. También es importante por este señor. Este oficial otomano, Mustafa Kemal, luego conocido como Atatürk, fundador de la Turquía moderna cuando acabe la Primera Guerra Mundial. Su liderazgo en la batalla de Galípoli, en la zona que desembarcan los ANZAC, los Australian and New Zealand Army Corps, es uno de los factores decisivos para la derrota británica. Mesopotamia viene a ser más o menos lo mismo. Unos hijos de Inglaterra hinchidos de gloria, no diré que son de las gaitas, pero poco menos, se dedican a avanzar atropelladamente sobre
sobre Irak. Llegan hasta Nasirilla, donde reciben la primera resistencia seria por parte del Imperio Otomano, del ejército turco desplegado en la zona, a la que logran vencer y llegan hasta Bagdad. Pero aquí realmente no pueden avanzar más y se repliegan a una ciudad que se llama Kut al-Amara, donde son rodeados y se estabiliza el frente. De hecho, en el sitio de Kut al-Amara, los británicos pierden 31.000 hombres. En gran parte de ellos no son ingleses, sino que son indios. La serie de batallas desmiente otra vez la concepción que se tenía de un ejército otomano que poco a poco iba encontrando su espíritu de lucha y que era capaz de plantear una resistencia. A ver, era un desastre en el ataque, pero a nivel defensivo estaba demostrando ser un hueso bastante duro de roer. Y en Palestina, ya el escenario más directamente vinculado con lo que será la insurrección árabe. Esto es un mapa en 1917, de la línea Gaza-Beersheba. Después de 3 años de ataques británicos, apenas habían llegado aquí. Ni siquiera se habían acercado a Jerusalén o Damasco, ni mucho menos se había producido el hundimiento del Imperio Otomano. De hecho, había habido toda una serie de batallas con un gran número de pérdidas. Se habían reemplazado ya 2 mariscales de campo británicos por su incapacidad para romper la defensa enemiga. Una defensa que, claro, se atribuye a la presencia de soldados alemanes y después austríacos, austrohúngaros. En realidad este apoyo era bastante, bastante limitado. Algunas baterías, en ningún momento antes de 1918 las tropas de las potencias centrales, Alemania y Austria-Hungría, llegan a suponer más de 2 regimientos en el frente de combate. Pero claro, siempre está bien atribuir a unos soldados altos y rubios la capacidad de resistencia y no a unos pobres islámicos, bajitos, morenos y con bigote. Y entonces estalla una insurrección árabe. Una insurrección en la zona de Arabia cuyos argumentos no acaban de, al menos personalmente, convencerme del todo. Entre los argumentos que se leen en la bibliografía sobre el tema, sobre qué impulsa esta insurrección, hay una ejecución de una serie de dirigentes árabes. Esto es una fotografía del primer congreso árabe en 1913, que se reúne en Suiza para pedir más autonomía dentro del Imperio Otomano. No la independencia, no. Simplemente quieren más autonomía. Uno de sus líderes más destacados es Abdelhamid al-Sarawi, que será ejecutado en 1916 por el gobernador de Damasco, Ahmed Gamal Pasha, que será conocido como el carnicero de Damasco por sus ejecuciones, ahorcamientos, fusilamientos, una represión de ese movimiento que pedía más autonomía. Luego se escriben una serie de argumentos que el Imperio Otomano dificultaba la peregrinación a la Meca. A ver, el Imperio Otomano estaba construyendo un ferrocarril a la Meca, lo cual significaba que la peregrinación era más fácil. Si la peregrinación era más fácil porque era más seguro, muchas de las tribus árabes de la zona, una de cuyas fuentes principales de ingresos era la protección de los peregrinos a la Meca, si se construía ese ferrocarril y era controlado por el ejército otomano, que garantizaba la seguridad de los peregrinos ante ataques de ladrones, salteadores y demás, pues evidentemente los árabes dejan de tener dinero. También se esgrime una serie de insultos en una visita que hace uno de los ministros del gobierno otomano, Enver Pasha, a una serie de dirigentes árabes cuando él va a la Meca. De hecho, en el libro de Lawrence de Arabia, Los siete pilares de la sabiduría, se habla de que los insulta y que solamente porque está acogido a la tradicional hospitalidad árabe que impide matar a un invitado puede escapar. Pero también se reprocha decir, bueno,
El Imperio Otomano se está liando, por mucho que aquí se ponga la figura del sultán dentro como preponderante en la alianza con Austria-Hungría y Alemania, se está sometiendo a los dictados de Alemania, que son infieles, son cristianos. Bueno, este es un motivo para la insurrección, pero luego no se les caerán los anillos a la hora de pactar con los ingleses, que son otros infieles cristianos, para recibir su ayuda. Y de hecho, en esa alianza, que es presentada por Mr. Askiz como, como lo dice, los turcos no están en Europa más que como vasallos, como agentes subalternos de los intereses y ambiciones de los alemanes. Lo que hace el sultán, es llamar a una guerra santa, una yihad, a favor de Alemania. Evidentemente es una llamada que tendrá escaso éxito, porque no acaba de verse bien claro contra quién. Contra los musulmanes egipcios, contra el Cáucaso, fracasa ese llamamiento a la yihad. Y llegamos a la insurrección árabe. Este es el principal dirigente, el que declara la lucha contra el Imperio Otomano para sacudirse su, lo que dice, tiránico dominio sobre los árabes, Hussein bin Ali, sharif de la Meca y rey de Hejaz. Luego veremos qué es exactamente Hejaz entre 1916 y 1918. Y este es su más destacado hijo, Faisal I, será luego conocido como Faisal I, rey de Siria e Irak, una foto más oficial que no parezca Rodolfo Valentino en los años 20. Pero también es importante quién no hace nada, que son otros tres dirigentes árabes. Abdulaziz ibn Saud, que luego será el primer rey de la unificada Arabia Saudita, el emir de Asir y el imán del Yemen. Por parte británica, a destacar la actuación de Harry McMahon, comisionado del gobierno británico en Egipto, Edmund Allenby, que será el último general británico en Palestina, que será el que acabará ganando la campaña de Palestina, y sobre todo la figura de Lawrence, magnificada a través de libros y una película, Lawrence de Arabia, que creo que es bastante conocida por todos. ¿Qué reclama el rey Hussein cuando declara su insurrección? Pues bueno, más que nada reclama el dominio de todo esto. Unificar toda la península arábica y Oriente Medio bajo su mandato, despreciando una serie de pequeños inconvenientes, como la presencia cristiana en el Líbano. ¿Por qué deberían los cristianos del Líbano preferir el dominio de los hashemitas a los turcos? Unos hashemitas que son de confesionalidad suní, si no me equivoco, y que realmente lo mismo podría aplicarse a Irak, porque son de confesión chií, todos, especialmente creo que desde la guerra del Golfo de 1990, más o menos todo el mundo se ha dado cuenta de la diferencia entre chiíes y suníes, que no se llevan precisamente bien el tema de que unos gobiernen por encima de otros. El hecho de que Yemen ya era un país independiente, porque tiene que renunciar ahora a su independencia, o porque debería hacerlo la dinastía saudita, perder su independencia en favor de los hashemitas. Así que los británicos le prometen, de cierta manera lo controlan y dicen, mira, de hecho, olvídate del tema de los saudíes, porque ellos ya son independientes, olvídate de Asir y Yemen, que son otros dos reinos, tampoco los vas a controlar, pero te podemos prometer todo un enorme territorio de lo que hoy sería Jordania, Siria, parte de Irak, y encima con Irak estableceremos también otro reino independiente que ya veremos la tutela de a quién corresponde. Y de hecho, el principal negociador era Sir Henry McMahon, que ya ha salido antes, que promete, es que aquí se ve muy pequeño, con algunas modificaciones, Gran Bretaña garantiza al rey Hussein sus ambiciones territoriales. Esto es lo que le dice a Hussein.
Pero luego, cuando habla con el Parlamento, dice, bueno, ya se puede entender que Palestina no está aquí. En un primer momento le prometen Palestina también a Hussein, pero luego se echan para atrás. Y es que a la hora de negociar con los británicos, tal vez los árabes deberían haber conocido o recordado aquello de que Inglaterra no tiene amigos ni enemigos permanentes, sino intereses permanentes. O dicho en castizo, donde dije Diego, digo Diego. Porque mientras se va desarrollando toda la insurrección, estos dos señores, un francés, George Picot, y un inglés, Mark Six, se reparten todo Oriente Medio, en el cual ya empiezan a tener una serie de acuerdos, que Palestina irá para los británicos, Francia adquirirá toda una serie de territorios en la costa mediterránea y parte de Turquía, y se crearán dos esferas de influencia, la británica y la francesa, donde su autoridad será total. Se habla de un posible Irak independiente sometido a tutela británica y otras zonas que irían a otras potencias vencedoras de la Primera Guerra Mundial. Pero la insurrección estalla, los árabes se creen las promesas británicas y se lanzan una serie de operaciones militares. En la interrupción de un ferrocarril que iba desde Damasco hasta la Meca, luego lo que será la captura del puerto de Aqaba, una serie de ataques cuando caiga Aqaba, finalizando en la captura de Damasco en 1918. A ver, la insurrección árabe está aquí. Esto es Hejaz. El rey Hussein declara una guerra contra los otomanos y reclama la ayuda de sus hermanos árabes. Pero los saudíes dicen que no, que ellos se quedan tal y como están. Y los dos emires con que contaba también Hussein dicen que no. En gran parte porque los otomanos, el imperio otomano, ya había destacado tres divisiones en la zona. De hecho, en la zona de Idris había estallado una insurrección en 1910 que justificaba la presencia militar otomana, había sido aplastada. Y ante la presencia de varios miles de soldados otomanos, deciden que es lo más sabio es esperar. Así que Hussein se queda solo. Empezará el conflicto en la zona de la Meca y Jeddah. Y empezará con una serie de ataques de los insurrectos que se dirigirán hacia Medina, hacia el sur. Conquistan la Meca, conquistan el puerto de Jeddah, a través del cual, y desmintiendo la película y lo que dicen varias biografías sobre Lawrence, que se empeña en presentarlo como el héroe único, empezarán a recibir de forma prácticamente inmediata suministros británicos. Simultáneamente estalla una insurrección en Bagdad, que es intenta ser solidaria con lo que hace Hussein, también buscan una independencia, pero es aplastada brutalmente por las tropas otomanas. Así que, ante la imposibilidad de capturar Medina, realmente la guarnición de Medina resiste el intento de los árabes, se dedican a cortar toda la línea del ferrocarril de Hejaz. En julio vuelven a atacar Medina, vuelven a ser derrotados y encima en diciembre los tropas que vienen desde Constantinopla atacan. De hecho, en octubre de 1916 la rebelión está luchando por sobrevivir. La ayuda británica será decisiva. Las tropas otomanas quedarán reducidas a Medina y los árabes se lanzarán a conquistar Aqaba. Aqaba que es presentada como la gran victoria de la insurrección árabe. Hay una escena muy famosa. Son dos minutos y cómo se presenta esto en la película de Lawrence de Arabia.
Bueno, eso es la licencia poética de Hollywood. Esto es un fotograma, una fotografía real del asalto en Áqaba. La realidad es que la guarnición de Áqaba, que aquí se presenta prácticamente todo un ejército, estaba reducida a 300 hombres, absolutamente sin moral, muertos de hambre y prácticamente sin municiones, que en cuanto aparecen los árabes no tardan ni 5 minutos en rendirse. En realidad se rinden porque el frente ya estaba en la línea Gaza-Beersheba. Y por mucho que se quiera presentar la gran victoria de Áqaba como un puerto súper importante para el Imperio Otomano y demás, Áqaba ya no era. De hecho, en uno de los libros, creo que es en el de que habla de la campaña de Allenby, se dice que Áqaba era un pasivo para el Imperio Otomano, que realmente no sabía qué hacer con una pequeña guarnición aislada a centenares de kilómetros detrás de la línea del frente, sin posibilidad de suministrarlo, y que realmente los árabes le hacen un favor al Imperio Otomano eliminando esa preocupación. No es una pérdida significativa, el Mar Rojo no hay ni un solo buque otomano, la flota británica campa a sus anchas. Pero caído Áqaba, los árabes se convierten no en un ejército árabe, sino en un auxiliar del ejército británico. Un ejército británico que irá avanzando paulatinamente bajo el mando de Allenby, apoyado, eso sí, por los árabes que van atacando por detrás. Y por mucho que se esfuerce Erich von Falkenhayn, que había sido nombrado al mando del imperio, de los ejércitos del Imperio Otomano en la zona, y después Lyman von Sanders, que lo reemplazará, a pesar de su defensa realmente tenaz, llega la batalla de Megido, un desastre, se hunde finalmente la resistencia otomana. Estamos hablando ya del mes de septiembre de 1918. Realmente se ha llevado 4 años romper la resistencia. Aquellos británicos que con 50.000 hombres y la flota lo iban a lograr, llegar hasta Damasco, que cae en octubre de 1918. Acaba la guerra y los árabes se van a la conferencia de paz a reclamar. Bueno, el Imperio Otomano, al cual también se le había prometido una victoria fácil por parte del Kaiser y del emperador Francisco José, también se siente traicionado. Bueno, me han prometido una victoria fácil, aquí me estoy encontrando con que se está cuestionando ya la propia existencia de este Estado, y Hussein envía a Faisal a la conferencia de paz con Lawrence, que en aquel momento tiene ya una crisis de identidad, no sabe si es británico o es árabe, y se van todos a la conferencia, donde británicos y franceses les dicen, sí, ya sabemos que os prometimos la independencia, toda una serie de territorios, pero hemos pensado que lo mejor para Oriente Medio es que Francia se queda toda la Siria, Gran Bretaña se queda Transjordania en aquella época, luego será Jordania, Irak, Kuwait, y de hecho, mira, te vamos a extender el reino de Hejaz, no te vas a quedar el territorio controlado por la dinastía saudita, y va a seguir siendo independiente tanto Yemen como Asir. Evidentemente los árabes se sienten traicionados, pero claro, el Imperio Otomano también es que prácticamente en esa conferencia se mutiló o se planeaba mutilarlo entre todas las potencias vencedoras, Grecia, Italia, Francia, pero bueno, eso es otra historia y explica el nacimiento de la Turquía moderna y ya sería alargarme demasiado, así que finalizaremos aquí. ¿Tenim preguntes? Doncs jo sí que demanaré. A veure,
quan planteges els fins bèl·lics otomans, són fins bèl·lics d'Enver Pasha o són fins bèl·lics otomans? Sí, formalment no és necessàriament una distinció, però políticament sí. A veure, les reclamacions del retorn de territoris europeus des que aconsegueixen la independència a búlgars, si més, ha estat una constant, primer del califa, el sultan, que va fer seva la població. Ara bé, després de la pujada dels jóvenes turcos, amb el domini d'Enver Pasha, fins a 11 és més una reclamació d'Enver Pasha en les seves negociacions amb el govern alemany i una ambició personal, que no pas un clam realista per part d'un govern otomà que és conscient de les seves limitacions a nivell militar com per anar-se'n a un projecte que és que els portava directament gairebé fins a la frontera de Xina. O sigui, és absolutament demencial el que es planteja. Especialment l'acord a Pisa va ser l'entrada a Bulgària, que això ja elimina les reclamacions d'Europa, i sobretot després del fracàs de la primera ofensiva al Caucas. De fet, quan s'enfonsa la resistència russa el 1917, hi torna a haver una ofensiva, els militars alemanys desaconsellen a l'exèrcit otomà que torni a llançar-se, però Enver Pasha, i aquí sí que és una aposta personal seva, torna a llançar una ofensiva en direcció a Geòrgia, Armènia, i aconsegueix guanyar alguns territoris per la simple descomposició de l'exèrcit rus. Però tots aquests territoris que havia guanyat, en quan es firma la pau amb Rússia, retornen a els exèrcits otomans es tornen cap a Turquia. Eloi, sisplau. Jo hubiera dicho algo al final sobre cómo se resolvió. Ja va, de basura. Al final, los hashemitas acaban en una guerra contra los saudíes. Es la fundación de Arabia Saudita que simplemente anexiona los tres reinos, perdón, los dos, Idris y el Hejaz, bajo la órbita saudita. Los hashemitas acaban con ese sentimiento de traición por parte inglesa, su gran califato, nada, y quedan reducidos a un territorio en la costa del Mar Rojo que luego... Y Transjordania e Irak. Y Transjordania e Irak, sí, sí. Sí, se pone a Faisal como rey de Transjordania, pero dura dos o tres meses como rey, luego se le pone en Irak y acaba también... Y su hermano. Su hermano. Abdullah, que Abdullah. Sí será rey de Transjordania. Sí, sí, pero sometido completamente a la tutela británica. Y respecto al uso de los gases, sí. A ver, utilizan gases igual que los estaban utilizando en el frente occidental, alemanes, ingleses, franceses, austríacos en el Isonzo. Al final es la manera deplorable, si es que no hay una manera deplorable dentro de lo que es una guerra, de comportarse, pero es una más, igual que España la utilizó para reprimir las insurrecciones en el Rif, o los norteamericanos utilizaron a gente naranja en Vietnam, los rusos en Asia, sí. O Hussein en Irak, es un recurso más, que en 1914-1918 no estaba tan mal visto, en el sentido de que era algo utilizado por todos y que después ha perdido
ese uso generalizado, afortunadamente. Sí, sí, o sigui, no va quedar res. De fet, tu mires un mapa avui, el que queda és Aràbia Saudita, l'Aràbia de la dinastia Saud. No va quedar absolutament res, es van aniquilar. Lawrence retorna a Gran Bretanya i mor en un accident de moto. Però jo ho complico una mica més. Lawrence és un personatge desconegut per l'opinió pública fins, com deia al principi, que un periodista nord-americà es dedica a filmar una part de la... apareix breument a la pel·lícula, però com encara hi era viu, aleshores havien d'anar amb peus de plom. Filma una part al final de la guerra i es dedica durant uns 2 o 3 anys a fer una mena de show en pel·lícules, en teatres, de com fou la guerra àrab i en particular com fou l'alliberament de la ciutat santa dels cristians, s'entén. Aleshores, al mig d'aquesta campanya publica un llibre que és, em sembla que es diu With Lawrence in Arabia, amb Lawrence a Aràbia, i és un best-seller espectacular que es tradueix a tots els idiomes. Aleshores, Lawrence ha de contestar, ha de donar la seva versió, és un tema que li complica molt. Joan deia crisi d'identitat, jo crec que és crisi d'identitat en el sentit psicològic, és a dir, no simplement si és àrab o si és anglès, sinó si és lúcid o no. I escriu 3 versions del llibre, una primera versió que circula, el llibre Els 7 pilars de la sabidoria. Totxo. Es fa una primera impressió, la circula, centenar d'exemplars, em sembla, circula amb amics universitaris i coneguts del medi intel·lectual britànic, fa una revisió radical que deixa en un taxi i perd. I aleshores fa la tercera versió definitiva. Això passa molt. Jo pensava que era una broma fins que em vaig deixar allò, 2 llibres, en aquest cas no meus, afortunadament, en un taxi i mai més vistos. La tercera versió és la que es publica en 1926, si recordo bé, entre el 25 i 26, em sembla que el 26. I es converteix també en un best-seller. Aleshores fa una versió reduïda, que és La rebel·lió en el desert, sense tanta reflexió i només amb la seqüència de batalles, i és també un best-seller i es tradueix a tot, està en castellà des d'aleshores. Tot això empitjora la seva salut mental, és un home que té correspondència amb totes les figures principals del medi, moltes figures principals del medi intel·lectual britànic, i aleshores s'hi amaga sota nom fals com a mecànic, sergent mecànic a la RAF, i es dedica a això, a toquetejar els motors d'avions i a disfrutar amb la seva moto fins que es mata en un accident de moto en 1935. I la seva figura és, per tant, una figura que hi ha... Jo crec que deu haver-hi una 15ena de biografies entre bones i dolentes. Hi ha una que no apareixia, de la del Joan, però està traduïda al castellà, que és la de Richard Aldington, que és la que comença a destapar, publicada cap a l'any 50, comença a destapar si és homosexual o no, tota la part secreta, i generen, per tant, més biografies, o genera el gruix de les biografies, perquè es fan partidaris de Lawrence com una figura sòlida intel·lectualment i políticament parlant, i les biografies que diuen que és un pirat. I aquesta disjuntiva és on es situa la pel·lícula de David Lean, que es fa a principis dels anys 60,
i acaba de crear una memòria que situa i continua el debat. És a dir, surten, han sortit en els últims anys, com a mínim, em sembla, 3 biografies en anglès. Per tant, és un tema... en el món anglòfon és un tema candent. En el món àrab m'imagino que gens. I de fora, doncs, de rebot. Més preguntes. Una darrera, doncs, per Joan. El tema de, ja que està en el cim de l'actualitat, amb els incidents al Vaticà, el discurs papal i la retirada de l'ambaixador turc, t'has estat parlant de campanyes que tenen... quan estàs parlant del Caucas, estàs parlant de l'entrada al Caucas, que és l'Armènia turca i l'Armènia russa. Entremig i abans de l'ofensiva de 1917 d'Enver, del 15 al 16, hi ha el gran genocidi, amb xifres que ballen del mig milió al milió i mig, que el milió i mig és el discurs nacionalista armeni. Ja sé que estàs fent una anàlisi més aviat d'història militar, però em semblava que tindria interès, i veig allò, alguna resposta positiva per part del públic. A veure, no hi he entrat per un tema d'extensió, però, com deia l'Enric, després de la primera derrota, la primera aniquilació a Semiramis, els turcos busquen una cabeza de turco. I en aquest cas són els armenis. Els acusen d'una traïció que estan fomentant un moviment insurreccional en aquella zona, a més són cristians, i fan un genocidi. Les xifres ballen. El que fan és fent una mica de paral·lelisme. Evidentment les distàncies són tremendes, però quan surten la repressió del Kurdistan a dia d'avui, vindria a ser algo si li afegim agafar tota la població armènia de la zona, ficar-la en marxes forçades a través de la muntanya sense menjar, ni aigua, ni ropa d'abrigo, i els que quedin els fiquem en un camp i o els afusellem o els deixen que es morin de fam. Vigilats per curts, s'ha de dir. Vigilats per curts, s'ha de dir. Sí. Per irregulars curts. Sí. De fet, va ser un tema que ha generat també una extensíssima literatura, un dels grans genocidis de la història, probablement un dels majors abans de la bogeria nazi. Famosa cita de Hitler. Hitler als Tischgespräch, a les converses sobre taula, en un moment determinat diu: qui es recorda del massacre dels armenis? Abans de la decisió de tirar endavant la liquidació final, la solució final, l'enlösing dels jueus. Sí, de fet, és fàcil trobar informació. O sigui, a internet mateix, qui estigui interessat, o sigui, té informació que no s'acabarà allò en una setmaneta de lectura lleugera. Sí, sí, va ser. Molt bé, doncs moltes gràcies, Joan. Jo t'aplaudo. Si els altres no ho fan, és el seu poder. I ara passem a Maria Freixenet. Doncs Maria Freixenet és, de fet, és llicenciada per aquesta casa, i Maria Freixenet, deia, és llicenciada per aquesta casa i és ara investigadora a l'Institut de Ciències Polítiques i Socials a Barcelona. L'Institut de Ciències Polítiques i Socials depèn de Dret Polític de la UAB, de la Universitat Autònoma, i està fent més o menys recerca al voltant del que en medis anglòfons s'anomenen policy studies, però està també
treballant en paral·lel en temes d'autors i pensament polític. Vaig veure una intervenció seva al seminari de l'ICPS i li vaig demanar si ella tindria la bondat d'ampliar la seva intervenció i desenvolupar-la més a fons. I per a la nostra fortuna, ella ha dit que sí. Aleshores, el que es presenta és la contraposició a la intervenció que ha fet a primera hora Joan Esculies, que és la visió de la guerra mundial, de la gran guerra, com una lluita de petites nacions o una lluita dels uns i dels altres en defensa de segons quines petites nacions, i la posició de la línia més, diguem-ne, ferma, més radical i esquerrana dintre de la Internacional Socialista en descomposició, que serà la que representa la complexa figura nacionalitària de Rosa Luxemburg, jueva, russòfona, polacòfona, alemanyòfona, entre les tres cultures, en els partits socialistes dels tres espais, dona d'una activitat incandescent i que planteja, com diu Maria en la seva intervenció, d'una manera absolutament transparent, cap nació i si pau proletària. Maria, com vulguis. Hola. Bé, doncs, moltes gràcies per convidar-me. Estic molt contenta de poder explicar-vos Rosa Luxemburg. D'entrada, bé, jo soc de polítiques, no d'història, per tant, la intervenció és molt més pròpia de pensament polític, però penso que us pot ser útil perquè penso que Luxemburg es troba en el lloc i en el moment claus per parlar del que avui parlem, no? Intentaré donar-vos algunes pinzellades de la seva biografia, és a dir, utilitzaré, diguem, la seva biografia perquè penso que la seva vida il·lustra a la perfecció el moment històric. Ella viu exactament l'època dels imperis. Ella neix quan neix el rei alemany, el gran rei alemany, i mor quan mor el gran rei alemany, viu l'època de l'imperi. I per mi la seva vida descriu exactament com el moviment obrer i la socialdemocràcia s'estimba davant de la Primera Guerra Mundial. Començarem pel context. Bueno, vosaltres, en veritat, suposo que no cal que us l'expliqui, però una mica per situar-nos. Som a l'era dels imperis, finals del XIX, conviuen políticament vestigis de l'època absolutista amb elements democràtics i econòmicament elements propis del feudalisme, amb elements de capitalisme expansiu. És una època, com heu vist, de nacions fortes, de nacions conqueridores, i des del seu punt de vista, Europa s'anirà fent petita davant dels anhels d'expansió dels grans imperis, no? Per l'exposició d'avui ens interessa especialment Alemanya. Alemanya acaba de passar la guerra franco-alemana, 1870-1871, on xocaven les ànsies d'expansió imperialista de Luis Bonaparte a França i Bismarck a Alemanya, no? França perdria aquella guerra i això duria a les revoltes populars, a l'experiència de la Comuna de París i de més, i és aquell, diguem, la Comuna de París tanca la primera gran onada del moviment obrer, la primera internacional, no? Hi ha un enfonsament del moviment obrer aquí. Ella forma part de la segona onada, diguem, no? Ella forma part de la segona internacional, d'aquest gran segon moment del moviment obrer. Això és rellevant pel nostre relat, en tant que al perdre França la guerra, França ve d'indemnitzar econòmicament Alemanya, cosa que la va ajudar a florir econòmicament, no? Alemanya té en aquella època un creixement capitalista brutal, no? O sigui, les empreses funcionen i diguem que per Luxemburg tot estarà en el fet de que Alemanya creix, les seves ànsies capitalistes i imperialistes creixen en un moment en què el món ja s'està repartit. És com que Alemanya ha arribat ara al repartiment del món i necessita fer-se lloc. Aquesta és una de les seves grans tesis, no? La burgesia alemanya està en expansió, el capitalisme arrela i amb ella el proletariat, no? Creix. Bueno, aquí, no? Tenim
consciència de classe, que és un dels seus grans, és un dels seus grans temes. No? Alhora, el fracàs de la Comuna de París i la repressió que significa toca molt fort el moviment obrer, que en aquell moment té l'eix de pensament polític fort a París, el toca tan a mort que desplaça el lloc de pensament central del moviment obrer cap a Berlín. Berlín floreix, no? Amb la burguesia floreix, per tant el proletariat floreix, el moviment obrer floreix a Berlín i es transforma en el centre de pensament i acció socialdemòcrata. No? Socialdemòcrata, heu de posar la paraula en context. No? Socialdemòcrata en aquell moment és clarament moviment obrer, és marxisme, no existeix encara la divisió del que serà el comunisme i la socialdemocràcia que coneixem avui, és clarament anticapitalista, diguem. A Berlín doncs, tenim la creació del Reich, del Gran Imperi Alemany, que durarà del 1871-1918, i tenim doncs, un dels actors rellevants pel relat que és el Partit Socialdemòcrata Alemany, l'SPD. L'SPD és, diguem, no s'explica la força que va tenir sense la preponderància d'Alemanya en el món en aquest moment. De la que vindrà, diguem, aquí comença, no?, la preponderància. L'altre imperi rellevant per entendre Luxemburg, però que avui no hi entrarem, és el rus, que és el que va experimentar menys canvis durant el segle XIX, estem a les darreries de segle i Rússia és encara un imperi tradicional. A tot això, diguem, si ens situem a on neix ella neix l'any 1871 a Polònia, però una Polònia que està dividida, està dividida entre els tres principals imperis de l'època, està a partida entre el poder del tsarisme rus, l'imperi austro-húngar i l'imperi alemany. Concretament, Prússia s'ha quedat a la Poznània. No? El poble polac no té reconeguts els drets nacionals més bàsics i a la part russa, on neix Luxemburg, els polacs russos estan sotmesos a un procés de russificació molt intens. No? Hi ha marginació de la llengua, hi ha discriminació en l'educació, etc. A aquesta Polònia dividida, el moviment nacionalista ha causat furor en èpoques anteriors, però ha estat derrotat. I en aquest moment és una mena d'idea utòpica que corre, però diguem que no és una força motriu social, que diria ella. No és un agent de canvi potent, tot i que està en el discurs. A tot això, Hi ha molta producció intel·lectual d'esquerres en aquesta Polònia ocupada per Rússia, molta repressió tsarista i, per tant, hi ha molt exili. Tenim en aquest moment nuclis d'exiliats polacs intel·lectuals a totes les capitals europees. No? Doncs, Luxemburg, qui és, no? Ella? Ella és... Bueno, és una gran activista política i és una pensadora marxista molt important de finals del XIX, principis del XX. Va ser una pensadora clarivident, és lúcida i molt visionària, que ha estat diguem, tapada per la història fins va començar a estar recuperada als anys 60 i 80 sobretot, i ara comença a estar com de moda, no sé. Però ha estat totalment oblidada pel fet de que la seva manera de posicionar-se al món, que era clarament marxista i clarament socialdemòcrata, era alhora molt, molt, molt crítica i va fer que ni la socialdemocràcia oficial ni el comunisme rus, ni el leninisme, acabessin reivindicant-la, no? La partessin totes dues, les dues tradicions que són seves. Va ser una membre destacada del Partit Socialdemòcrata Alemany, que és el gran partit obrer d'aquella època, i és una destacada membre de la Segona Internacional, que és l'anomenada Internacional Socialista. No? Ella es va dedicar a escriure, vivia dels seus escrits, escrivia en revistes socialdemòcrates d'arreu, escrivia per París, per Polònia, per Berlín, es va dedicar a donar molts mítings revolucionaris a les masses obreres i a servir de contrapunt als grans popes, diguem, als grans noms de la socialdemocràcia europea del moment. La seva vida és un constant enfrontament, no?, amb Plejanov, amb Adler, amb Bernstein, però també amb Lenin, amb Zinoviev, amb Trotsky. Tenia un caràcter molt fort, molt combatiu i molt lliure. Ella combina una diàfana ortodoxia marxista, és molt, molt, molt ortodoxa en quant a mètode. No? Ella agafa el materialisme històric de Marx i intenta, o sigui, tot el que fa és intentar aplicar-lo a rajatabla, diríem,
Per tant, és una molt digna hereva de Marx. Franz Mehring, que és coetani d'ella, diria que és la ment més privilegiada que ha conegut després de Marx. I té una sèrie de treballs, sobretot d'economia i de política, que són verdaderes joies. Ella és, sobretot, una economista, i això és una cosa que vull dir perquè se l'està recuperant com a pensadora política, i és com... Molta gent la posa com si fos la Hannah Arendt del moment, i no és una Hannah Arendt, és una economista. Ella ha estat tota l'estona estudiant com funciona l'economia. No? És clarament una científica social, aplica això, materialisme històric molt estricte. El seu socialisme és molt especial, és molt humà i molt tendre, i alhora és molt revolucionari, té una actitud i una posició de classe claríssima, sempre amb les bases, té molta confiança en l'element espontani, que és per això també que certa part de l'anarcosindicalisme l'ha reivindicat, tot i que ella no és anarquista per res, ella és clarament marxista, però hi ha certa part de l'anarquisme que la reivindica per aquest element d'espontanietat que ella reivindica, no? De no dirigisme, de dir... No? El partit pot recollir la força que hi ha, però no la pot crear, la força neix espontàniament de les masses. No disfrutava, és una persona que no disfrutava del poder, el seu objectiu serà sempre la influència política, està allà on estan decidint coses per influir, però no gestionarà bé quan li donin espais de poder, i ella no sap separar la seva vida de la política, la seva vida és clarament la política, són la mateixa cosa, i el seu pensament és indestriable de la seva vida, per això l'utilitzaré. No? En clau personal només dic que tindria tres grans amors, del qual el més rellevant és el primer, que és Leo Jogiches, que és un personatge important perquè ha quedat com més oblidat, però ells dos són un tàndem, ell és un gran organitzador i un gran polític, i ella és una gran pensadora, i són com un motor que van a una. I és... Què més? No, sobre els seus orígens, potser sí. Sobre els seus orígens, ella neix el 5 de març del 71 a Zamosk, que és un poblet de la Polònia russa, és la cinquena filla d'una família acomodada de la comunitat jueva. Essent dona, jueva i polonesa sota ocupació russa, tenia tots els números per no poder estudiar. Si Rosa Luxemburg no hagués estudiat, no seria Rosa Luxemburg. Per tant, deu a la seva intel·ligència qui és ella. No? Ella, diguem, als 3 anys es muden amb la seva família a Varsovia. Ella té una malaltia que la té al llit fins als 5 anys, una malaltia mal diagnosticada, i aprèn a llegir i escriure sola al llit. Quan entra a l'escola es mostra brillant i de seguida se la recomana per accedir al Liceu de Varsovia per noies, que el segon liceu, que és un espai que normalment està reservat per filles de funcionaris russos, i la deixen entrar perquè és evident no? que és un personatge brillant. Allà té els mèrits per accedir a la medalla d'or. La medalla d'or allà era diguem, un requisit indispensable, tant si eres jueu com si eres polac, per poder accedir a estudis universitaris. Ella es dona jueva polaca i té dret amb aquest mèrit, però li deneguen, no? I en l'informe posa algo així com perquè mostra una actitud rebel. No? O sigui, això és als 15 anys. Als 15 anys ella ja té contactes amb el Partit Proletariado, que és un partit que té relació amb el Narodnaya Volia, que és un partit rus que fan terrorisme polític contra el zarisme, i després d'una gran repressió d'aquest partit es convertirà en un partit clarament marxista. Aquí, ella als 15 anys ja està ficada aquí, es dedica a fer vagues, a moure entre els estudiants del Liceu. Als 18 anys davant d'una onada de vagues i una repressió posterior de l'imperi de l'instrument de repressió tsarista, ella és obligada pels seus dirigents, dels dirigents del proletariado, a exiliar-se, o sigui, als 18 anys ja està fora. Llavors, als 18 anys que comença el seu exili, diguem, és on comença una de les etapes que m'agradaria explicar-vos avui. Vale? Jo, la seva vida, vull dir, tal com jo ho veig, es pot mirar de 50 maneres, però jo, en tant que les seves idees, divideixo la seva vida en 6 moments. Avui m'agradaria comentar-vos en 2, tot i que per mi no són els dos que més m'agraden, sí que penso que són els dos que us poden ser més útils per el que tractem avui. La primera etapa seria aquesta, que una mica el que us he explicat, que és aquesta adquisició de consciència de classe tan d'hora. La segona etapa, que aniria del 1889 al 1898, la darreria del segle, que és quan l'època en què ella està a Zúric, ella marxa de Varsovia cap a Zúric exiliada, i en aquest temps ella centra els seus interessos i els seus treballs, també la tesi, en la qüestió nacional.
M'agradaria explicar-vos la seva visió de la qüestió nacional perquè penso que explica després com es posiciona davant de la guerra. No? Aquí ara hi entrarem. Faig una mica del relat. La tercera etapa de la seva vida per mi seria del 1899 al 1903, en el canvi d'època. He dit antirevisionisme perquè ella, mentre està a Zúrich amb el tema nacional, que li interessa molt veure no, què passa en Polònia, té el cap Polònia i el moviment independentista polonès, està treballant sobre això. Hi ha un tema, el tema aquest que ella vol ser influent, ella vol, o sigui, el seu desig és anar a Berlín, que és on està el gran partit, el Partit Socialdemòcrata, i influir allà. Llavors, l'any 1903, ella ja s'ha fet un nom com a pensadora, ja escriu sobre temes de qüestió nacional que després comentarem, però ja és coneguda i llavors marxa a Berlín a intentar fer-se un lloc dins del Partit Socialdemòcrata alemany. Sí? Ella arriba a l'SPD com molt il·lusionada i amb ganes de... O sigui, no? Ella va a fer la revolució allà i va al gran partit perquè és un partit que té un creixement en dues dècades brutal, un creixement organitzatiu, té 15 revistes, diaris, molta gent pensant, molta gent... I ella vol estar allà, no? Però ella quan arriba allà, el Partit Socialdemòcrata ha aconseguit entrar al Parlament, o sigui, està just en el moment en què s'està convertint en un partit reformista. O sigui, ella arriba amb les seves ànsies revolucionàries en el moment en què la socialdemocràcia està deixant de ser revolucionària. De discurs encara parla de derrocament del capitalisme i de més, però la pràctica està utilitzant pràctiques parlamentàries i estratègies sindicals que, des del seu punt de vista, molt burocratitzades. Llavors, en aquesta època ella es dedicarà a un enfrontament brutal amb Bernstein sobre cap a on ha d'anar la socialdemocràcia, no? Que aquest crec que és un dels seus grans temes. La quarta etapa, li he dit antiburòcrates, que va de 1903 a 1906, perquè és quan Luxemburg, estant a Berlín i sent ja un referent de l'ala esquerra de la socialdemocràcia, perquè ella s'aconseguirà un nom a base de participar de mítings, d'escriure's, de guanyar-se les bases, ella, a mesura que avança la seva vida, es crea grans odis entre les cúpules i grans fans entre les bases. No? Llavors, serà un gran lideratge de l'esquerra socialdemocràcia. I en aquesta etapa, de sobte, es mira Rússia. No? Si ells estan, Alemanya estan allà sentint-se el gran partit socialdemòcrata i es creuen que ells faran la revolució del món, i de sobte, el 1905, a Rússia escolta una revolució obrera. No? De sobte, 400.000 obrers caminen cap al Palau del Tsar dient que en aquelles condicions no treballen i no. Alemanya es mira a Rússia i diu, aquí què està passant? No? O sigui, nosaltres aquí, la civilització avançada, no? Els hereus de Marx i bla, i de sobte Rússia està fent això. Ella gira cap a Rússia i té uns escrits brutals d'anàlisi de la vaga de masses. Té un text que es diu Vaga de masses, partido y sindicatos, on analitza a perfecció com funciona una vaga de masses, què és aquest element de l'espontaneïtat, com funciona la revolució. Llavors, fa la dissecció, veus aquest materialisme històric que ella intenta aplicar, com no? fa un relat històric claríssim de primer passa això, passa això, passa això, passa això, passa això, que és un dels elements que a mi sempre em sorprèn, de com podia saber ella des de Berlín exactament què passa a cada punt de la Rússia tsarista, fins que explota 1905. No? 1905 ella ho posa en evolució històrica, és a dir, en aquell moment, per exemple, Lenin també està escrivint sobre la revolució russa de 1905. No? O sigui, però jo crec que la seva grandesa de Luxemburg és la capacitat que té de posar-ho mirant, o sigui, és com que pot sortir de la seva època i dir, sí, 1905, però és que mira, abans passa això, i per això estem aquí. I d'aquí, per això, com que ha passat això, passarà això, no? Això que també fa Marx, no? Aquesta mena de manera de sortir-se de la seva època i analitzar-ho, ella ho té bastant amb aquest text. Ella defensa doncs l'espontaneïtat de les vagues i la inevitabilitat d'aquestes com a procés històric i per aquest fet ella serà, diguem, aquesta reivindicació no li acceptaran al Partit Socialdemòcrata Alemany, no? Que era organitzat, disciplinat, nosaltres fem un programa, una consigna, la tirem endavant i guanyem 110 diputats al Reichstag, no? I així farem la revolució. I ella és com, no, la revolució s'està fent d'una presa de consciència de jo així no treballo més,
a la costat així no treballa més, a la costat així no treballa més. No? I això li valdrà, diguem, serà apartada de la direcció, del politburó, diguem, que no és politburó, però de la zona forta de l'SPD. Una altra següent època li he dit antimilitarisme, que aquí és l'altre espai on m'agradaria que entréssim, que és quan arriba la Guerra Mundial. No? Quan es veu venir aquesta, la Gran Guerra Imperialista, una Alemanya conqueridora, el paper que té Luxemburg, que ara hi anirem. I per acabar, la sisena etapa, que és, li he dit, deure de classe, perquè torna a mirar cap a Rússia, és la revolució del 17, i aquí és molt interessant la seva, els seus treballs sobre el concepte de democràcia i dictadura, no? Perquè ella, diguem, ni accepta el concepte de democràcia amb el que està treballant l'SPD, que per ella és una democràcia burgesa, formal, ni accepta el concepte de dictadura amb el que està treballant Lenin, perquè és una dictadura d'uns pocs, d'una elit. No? Ella té un text visionari que es diu La revolució russa, on li diu a Lenin, compte amb això que esteu construint, perquè és tan jeràrquic i tan disciplinat que ofegarà les bases i acabarà sent un element repressor, per tant, una dictadura no de classe, com hauria de ser, segons ella, sinó d'una dictadura burgesa, una dictadura d'una elit. No, llavors, ella té aquí també un altre text visionari en relació al que serà l'estalinisme. Doncs això, ens aturarem a dos moments d'aquesta vida seva. Aquesta segona etapa, l'internacionalisme. Sí? Som al 1889, espera, sobre això, sí, vale. 1889 ha de fugir de Varsovia i la trobem instal·lada a Zúric, a Suïssa, que és un dels principals centres de pensament marxista del moment, però també de nostàlgics de la pàtria, no? de polonesos que han marxat i estan dolguts de no poder estar allà. És un lloc ideal per a una jove revolucionària, és un nucli important d'exiliats de pensament i acció. Allà coneix a Leo Jogiches, que és la que serà la seva parella, que té una vida completament paral·lela, ha fet l'exili igual que ella des de Polònia, fent una vida molt, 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 molt similar. Allà llegeix els clàssics, estudia a la universitat, estudia filosofia, ciències naturals, matemàtiques, sobretot economia marxista, també dret, i comença la seva vida de partit i el seu camí a la Internacional Socialista. No? L'any 1892 crea el PPS, que és el Partit Socialdemòcrata Polac, juntament amb Jogiches, amb Marchlewski, Barzavski i altres exiliats polacs. Aquest partit durarà com a tal un any, com a bon partit d'esquerres, que és al cap d'un any està partit per la meitat, i està dividit entre els que són nacionalistes i els que són internacionalistes. Sí? El motiu d'aquest trencament és un text de Luxemburg, que està estudiant, ella dedica la tesi a les bases econòmiques i socials de Polònia, està estudiant Polònia, i a ella li sembla que Polònia, en aquell moment, el nacionalisme no és un element de progrés, sinó que és un element de conservadorisme. I ella escriurà Sprawa Robotnika, que és La causa del pueblo, una revista que es fa a París, que està finançada per Leo Jogiches, d'ideari internacionalista, escriu la lucha de la clase obrera es internacional. Por lo tanto, la lucha de la clase obrera polaca también lo es. La clase obrera polaca debe luchar contra la Rusia, contra el zarismo y el capitalismo, punto. Cap referència a la independència de Polònia, llavors tot el sector nacionalista del PP està indignat, que és qui té majoria dins del partit. No? Llavors, al cap d'un any hi ha una escissió i ella, Jogiches, Marchlewski, Barzavsky, tot aquest grupet d'intel·lectuals d'esquerres internacionalistes crearan l'SDKP, que després serà l'SDKPL, perquè s'hi sumaran els lituans. L'SDKP nega explícitament la consigna de la independència i aquí, diguem, us exposo, diguem, la seva visió sobre el tema, els punts clau. No? Per ella, d'entrada, qualsevol socialdemòcrata ha d'estar en contra de qualsevol opressió nacional. Això va d'entrada. Però exactament igual que està en contra de qualsevol opressió. Sí, ella, qualsevol opressió, la llegeix perjudicial en aquest sentit. No? Però no per un dret innat de les nacions. No hi ha drets metafísics de les nacions per Luxemburg. No? Per ella, el concepte d'autodeterminació de les nacions, autodeterminació de les nacions és el concepte, per exemple, que utilitzarà Lenin. Ella no l'accepta, aquest concepte. No? Diu que és fal·laç. L'autodeterminació pel proletariat és impossible sota el capitalisme, dirà ella. Està sempre encadenat. No? La nació com a tal, de fet, aquest crec que és el seu concepte més important, perquè la nació per ella no existeix. No? O sigui, les
diferències entre les classes socials, no? Burgesia i proletariat, són tals que no comparteixen interessos, no comparteixen visions del món, no comparteixen maneres de fer, ni cultures, ni espais, ni res. Per tant, no té sentit parlar d'interès d'una sola nació. O sigui, ella, aquí hi ha el concepte de Volk, no? En alemany, per ella Volk, poble, és les classes populars. Per tant, per ella no té sentit una defensa nacional, té sentit una defensa dels interessos de la classe treballadora. No? Per tant, per ella, la socialdemocràcia neix per defensar els interessos d'una classe concreta, el proletariat, i per tant només està interessada en defensar, i això és important, aquells moviments nacionals en cas que afavoreixin el proletariat. Per tant, no hi ha una partida, no hi ha un lloc, una recepta per tothom que val que digui autodeterminació de les nacions, que per ella no vol dir res, sinó mirarem cada moviment un a un i veurem si està jugant a favor del progrés de les classes populars o en contra. Si està jugant a favor, el potenciarem. Si està jugant en contra, no és nostre, no? Per altra banda, i això ja en clau més econòmica, ella creu que les opressions nacionals són inevitables en la fase actual, en aquella fase del capitalisme. Són inevitables. Creu que les opressions nacionals, de fet, ella explica que aniran a més. No? L'autodeterminació per ella és una utopia en un món, en un context de lluita a mort entre nacions. No? És un moment en què les nacions, de grans imperis que intenten cruspir-se els uns als altres. Per tant, per ella, ella diu que un tret de l'època són la creació de grans poders mundials, que això anirà més, i que aquest capitalisme conqueridor és irreconciliable amb la independència real de les nacions, Volk, el poble popular. El proletariat, per tant, necessita emancipar-se com a tal, i per ella la comunitat d'interessos de tots els pobles en socialisme final farà innecessària l'autodeterminació perquè serem un sol poble. Vale. Sobre això jo crec que el més rellevant és el mètode que aplica en relació a la qüestió nacional, que és materialisme històric, no? O sigui, és tal qual, o sigui, agafar l'element de classe i passar-ho tot per aquí, no? Amb gènere, per exemple, fa igual. O sigui, les dones no tenen un dret innat per ser dones. En tant que és una opressió, ja estem en contra, però, no? O sigui, aquest lloc des del que s'ho mira, no? Sobre aquest tema, el seu text més important la qüestió nacional, de fet, és un element molt important en ella, però no és molt conegut, en el sentit que ni tan sols figura en les seves en molts dels recopilatoris. No? Hi ha aquest llibre de la Marie José Aubert, que es diu La qüestió nacional, que recull sis textos sobre el tema que ella fa. Els textos són de 1908-1909. Són sis textos dels quals cinc parlen de la qüestió nacional més en genèric i un és específic sobre el cas de Polònia. No? Aquest posicionament el defensarà en els congressos de la Internacional. La Internacional Socialista serà l'exemple de la frase aquesta de la pàtria de tots els obrers és la Internacional, aquesta és la Internacional Socialista. No? O sigui, aquesta idea de tots els obrers organitzats ens organitzem en un sol espai i aquesta és la nostra pàtria. I allà en aquest moment s'està discutint el tema de com s'han d'organitzar, si cada nacionalitat ha de tenir un partit socialdemòcrata propi o si s'han d'integrar dins de cada estat. Ella creu que s'han d'integrar dins de cada estat i per tant intenta que l'SDKPL en el que ella participa s'integri dins del que serà el partit rus. Això crearà malestar dins dels russos perquè desconfien dels polonesos, crearà molt malestar dins dels polonesos nacionalistes i tots aquells dirigents de l'Internacional que són nacionalistes, diguem que intentaran apartar-la. No? Llavors, ella fa camí aquí a costa una mica de fer-se enemics. Com vaig de temps? M'estic entretenint? Sí. Vale. Doncs, això. Ella va arribar a Berlín, té tota la lluita amb Bernstein per desmuntar la idea aquesta de que sumant reformes pots aconseguir arribar a la revolució, que és la tesi de Bernstein, des nosaltres ens hem fet poderosos, anirem sumant reformes i això unirem... No? Ell parla d'un trànsit insensible cap al socialisme. Ella diu que allò, diguem que no hi ha trànsit insensible, que de fet el que anem és que s'estan extremant les desigualtats, que aquí no hi ha cap trànsit insensible cap al socialisme. Ella es troba amb tot això...
tot el tema en relació a Rússia el deixo, perquè vull arribar a això, a l'etapa en què es troba amb la Guerra Mundial. No? 1906. Torna a Berlín, ella ha estat a Rússia, perquè quan hi ha l'aixecament de 1905 de la Revolució Russa, ella hi va, va a Varsovia a viure-ho i a escriure la huelga de masses. Ella ho viu en primera persona. En 1906 torna a Berlín i torna eufòrica de l'experiència de la Revolució Russa. I es troba amb que el moviment a Alemanya està molt parat, que la política es dirimeix als despatxos, que és un període de consolidació diguem, dels buròcrates, dels funcionaris de partit. Ebert, Scheidermann, Noske, l'ala dreta de la socialdemocràcia és qui està liderant el partit. Per ell és una època de problemes, entra a presó per diversos escrits i mítings que té. I llavors tenim aquest escenari mundial en procés de canvi. No? L'any 1907, a la Internacional Socialista, de la qual ella és membre, a partir d'aquest moment ja per propi dret en nom de l'SDKP, ella va a la Internacional Socialista, s'està dirimint un nou problema que és el colonialisme, l'imperialisme, el militarisme i la possibilitat molt real d'una guerra. No? Diguem, aquest moment és bonic de la Internacional perquè diguem que tots els socialdemòcrates des del 1907 fins al 14 es dediquen a reunir-se a la Internacional i a conjurar-se que ells no es mataran entre si. És a dir, si els nostres governs burgesos un dia declaren una guerra, nosaltres no cridarem mai a la guerra, nosaltres no matarem els nostres germans. No? Ella té una frase d'un meeting que diu si lo que quieren es que matemos a nuestros hermanos franceses, nosotros responderemos, nunca lo haremos. No? Es dediquen als diversos partits demòcrates a trobar-se i dir-se ei, nosaltres aguantarem. Hi ha textos que diuen els nostres proletaris ja som prou conscients com per no anar a la guerra si un dia aquesta es declara. No? Tot això aquí té el seu text més econòmic, que és el 1912, que és l'acumulació del capital, que és molt interessant perquè fa una revisió de Marx, cosa que li valdrà també l'odi de... Bueno, de tothom, una revisió molt encertada en clau que fa del sistema marxista l'extrapola en el moment històric en què ell es troba, que és que ja no pots parlar d'una burgesia, d'un capitalisme, d'un estat tancat, sinó que parla de la demanda externa i de l'apropiació de matèries primes, és a dir, ho torna internacional, agafa el pensament marxista i el torna, l'aplica a nivell internacional. I mentre està passant això, diguem, Alemanya està en aquesta mena de increixendo de militar. No? Alemanya porta 10-15 anys construint una flota naval brutal, està decidida a disputar el lideratge del món, no? El que dèiem abans. El relat que fa el Kaiser alemany i el govern, el règim alemany, és que Alemanya necessita espai vital. Ja aquí, estem al 1912. Alemanya necessita espai vital. I després hi ha tot el tema de victimització, de França no ens perdona que li prenguéssim Alsàcia i Lorena. No? I també la civilització germànica s'ha defensat en amics exteriors, no? El zarisme, que són bàrbars, no? Nosaltres som la civilització. A tot això, fins a aquell moment l'SPD encara està llegint aquesta ànsia de... O sigui, està llegint aquests moviments de creació d'una flota, de la flota més potent del món, com una ànsia imperialista d'Alemanya i d'Àustria. I els socialdemòcrates això, estan convençuts que els obrers no es deixaran enganyar. No? De fet, hi ha un... Ara no recordo qui és, però un lord anglès que d'aquesta època també diu per què voldrà Alemanya aquesta gran flota a la mal si no és per disputar-nos a nosaltres el lideratge del món? No? No és, o sigui, Alemanya no ho està reconeixent així, però està creant les condicions, o sigui, està fent una declaració explícita de guerra per la via de la carrera armamentística. No? La Internacional es troba reunida, Internacional Socialista, 1914, es troba reunida a Brussel·les, al buró de la Internacional, conjurant-se per no matar-se els uns als altres en el moment en què ocorre l'atemptat de Sarajevo. La gran guerra comença, 1914, Àustria ataca Sèrbia, Alemanya suma a Àustria i invadeix Bèlgica. Europa està partida en dos i comença la gran guerra. No? I aquí és, crec que l'element important de lo d'avui, que és el fet de, en relació al que volia dir, que és la gran traïció de l'SPD en aquest moment. No?
L'SPD, el 4 d'agost del 1914, contra tota la seva tradició, vota a favor dels pressupostos de guerra. Ebert, que és de la dreta socialdemòcrata, dirà era un deure alinear-se per la pàtria. Llavors, ella té aquest text, que és un dels seus textos més populars. Ella això ho escriu, es diu La crisi de la socialdemocràcia, es coneix com el Folleto Junius, que era el seu pseudònim. Ella això ho escriu el 1915, tancada a la presó, perquè ella es passarà des del 14, des que esclata la guerra fins a la seva mort, el 19, entrant i sortint de la presó constantment. Això ho escriu a la presó i és un text, és una violenta reacció, una violenta reacció contra el posicionament de la socialdemocràcia davant del fet del 4 d'agost. No? Explica per què és una traïció. Ella no perdonarà a l'SPD aquest vot. No? Llavors, aquest text es dedica a mostrar el canvi de posició. No? Té, per exemple, mostra el programa electoral de l'SPD del 1919, en què diu es que nuestras clases dirigentes pueden exigir al pueblo tal monstruosidad, es que no se van a sentir un estremecimiento de espanto, de cólera y de indignación que los lleve a poner fin a este asesinato. ¿No? Llavors, va posant tota l'estona exemples de la posició anterior al 4 d'agost. No? Fins al punt que mostra un text de l'òrgan central de la socialdemocràcia alemana del juliol, d'un mes abans de la guerra. No? El proletariado socialista alemán declina toda responsabilidad por los acontecimientos que una clase dirigente ciega hasta la demencia está en trance de provocar. La historia del mundo es el tribunal del mundo. No? Escriu, en plan, el canvi del 4 d'agost és brutal, no? Els deixa tots fora. O sigui, els que no estan directament al Parlament votant estan descol·locats. Llavors ella diu, què passa el 4 d'agost? Aquí recull el llibre blanc on el que presenta el govern alemany, el règim presenta el Reichstag, diguem, l'argumentació que hi ha darrere de per què s'ha de començar aquesta guerra. No? Diu, si se hubiese tolerado por más tiempo que los serbios pusiesen en peligro la existencia de la monarquía, la austríaca, aliada d'ells, habría traído como consecuencia el hundimiento progresivo de Austria, la sujeción de todos los pueblos al espectro ruso, lo que haría intolerable la posición de la raza germánica en Europa central. Per tant, aquí no, el govern alemany diu, suport incondicional a Àustria, la guerra comença, i endavant. No? Llavors, el gran viratge de l'SPD és el posicionament d'aquell dia, que és, fins ara hem discutit si calia la guerra o no i dèiem que no calia, però ara nos encontramos ante la realitat brutal de la guerra. Los horrores de una invasión enemiga nos amenazan. Hoy no tenemos que discutir en pro o en contra de la guerra, sino sobre los medios necesarios para la defensa del país. La futura libertad de nuestro pueblo depende mucho, sino por completo, de una victoria del despotismo ruso, que está cubierto de sangre de sus mejores hombres de su propio pueblo. És a dir, no? Problematitza el zarisme i el que fa és situar-se en una posició defensiva. No? Nosaltres defensar, no? L'únic camí que té el poble alemany és alinear-se per la pàtria. No? A tot això, per ella, per Luxemburg, ella explica molt bé que per ella això no té res a veure amb pàtries, per ella això és avidesa capitalista. Ella explica, per exemple, hi ha algun passatge sobre... Explica ben bé com ha anat l'expansió imperialista alemana. Hi ha un capítol d'aquest text que parla, de fet, de Turquia, de com Turquia és per Alemanya un camp d'operacions, de com envien el Deutsche Bank a invadir-ho a través del deute extern. No? Per ella és una qüestió econòmica, clarament, i una qüestió de necessitat d'espais a saquejar. Llavors, en relació a l'SPD, hi ha una frase important, que és el renegar de la lluita de classes i prioritzar la unió patriòtica amb el govern, la socialdemocràcia s'ha anul·lat a si mateixa com a representant política del proletariat. Està consagrada a la defensa d'un estat burgès. No? Llavors, ella fa una crida a l'autocrítica, serà totalment, evidentment, això és un trencament amb l'SPD, o sigui, a partir d'aquí ja no... Diguem, ja, el que eren desavinences ara són enemistats, i aquí ja no hi ha camí possible, i a partir d'aquí farà camí fins al que serà el naixement, serà el 1907 de la Lliga Espartaco, que acabarà sent el Partit Comunista Alemany. No? Sí, a partir d'aquí, això, l'esquerra radical farà camí en solitari, està Liebknecht, que també ve, Liebknecht serà un diputat de l'SPD
que serà l'únic que es negarà a votar els pressupostos de guerra i passarà a ser una icona de l'antimilitarisme. Després el pacifisme el reivindica per una altra banda. Llavors estan amb Jogiches, amb Marslev i amb tot aquest grupet continuen, escriuen uns textos que es diuen cartes polítiques, que és com tot l'ideari internacionalista del que ella creu que ha de ser el comunisme a l'europea. No? I a tot això, bon, per acabar, m'he deixat les seves... algunes frases, però bueno, ja us he explicat de com ella, del seu rebuig al que veníem dient. No? La segona diu, la socialdemocràcia alemanya era la joia de l'organització del proletariado consciente. La socialdemocràcia francesa, italiana, belga, los movimientos obreros de Holanda, Escandinavia, Suiza y de los Estados Unidos marchaban sobre sus pasos. Con confianza ciega, la internacional se remitía a la dirección de la potente socialdemocracia alemana, tan admirada. Ya que hemos asistido en Alemania en el momento de la gran prueba histórica, a la caída más catastrófica, al más formidable hundimiento. ¿No? Llavors, ella està molt, diguem, molt tocada en aquesta època, no? Està a la presó. 1917 esclata la revolució russa, per ella és un glob d'aire, no? Perquè és una altra cosa. Tot i així té aquest text que dèiem de la revolució russa, en què critica Lenin, tot i que per ella és una crítica amiga. Després, sobretot a partir de l'any... Hi ha un míting de Stalin de l'any 25 que diu Luxemburg està morta, no? O sigui, en plan, perquè per ella és una crítica amiga, però diguem que el moviment rus arriba a un punt en què no accepta cap mena de crítica. L'any 18 la revolució esclata a Alemanya, no? Que és el que ella pensava que la revolució russa no podria aguantar si no hi havia una revolució mundial. I la revolució mundial per ella només podia sortir del lloc fort que era Alemanya. No? L'any 18 ella està a la presó a Breslau, el gener del 18 els obrers alemanys entren en lluita, seguint els vienesos, entren en lluita contra la gana, contra la guerra, en plan... aquí ja no volem lluitar més, l'agost del 18 hi ha el motí aquell, el de Kiev. Hi ha un procés de deteriorament militar, clamors per la pau en moltes ciutats, i els espartaquistes, Espartaco és el nom de lluita de Liebknecht, els espartaquistes, que són ells, es preparen per la batalla, per impulsar la constitució de soviets, de consells obrers a les fàbriques i a les ciutats. Arriba la revolució de novembre, el 9 de novembre explota una gran vaga general a Berlín. Tenim obrers soldats armats ocupant els carrers, l'imperi s'enfonsa, Max von Baden cedeix la cancelleria a Ebert de l'SPD, és a dir, en plan, aquest imperi s'està enfonsant, li dona el govern a l'SPD i es crea un govern socialdemòcrata. No? Llavors aquí tenim com un doble poder, l'SPD intentant agafar les regnes d'aquest imperi que es descomposa, no? amb la guerra, amb la fam, amb... i intentant fer alguna cosa d'això, llavors agafa una estratègia pactista de dir no trenca amb els burgesos, és a dir, intenta crear una democràcia de les que coneixem avui a Europa i alhora la revolució als carrers està creant soviets, està creant assemblees. Ella és alliberada de la presó el 8 de novembre per pressió popular, la treuen, fa un gran míting, torna a Berlín, s'incorpora a la lluita i hi ha un augment de la tensió. Hi ha l'SPD intentant crear un govern, els reaccionaris intentant fer cops d'estat amb molta agressivitat, hi ha cossos policials, reaccionaris, propaganda, hi ha escrits a les parets que posen si tens gana mata Rosa Luxemburg, o sigui, una austeritat brutal, i per part dels espartaquistes també, no? O sigui, bastanta... diguem, molta tensió als carrers, s'ocupa la seu central de la policia, s'ocupa el un dels diaris de la socialdemocràcia és ocupat pels espartaquistes i creen la Rose Fagner, bandera roja, que serà l'òrgan d'expressió espartaquista. Per tant, un moment de molta pressió. El 5 de gener de 1919, a 10 dies de la seva mort estem, gran manifestació a Berlín, una gran manifestació que demana que dimiteixi Ebert, que dimiteixi el socialdemòcrata. Aquesta revolució no triomfa, comença a minvar i es posa en marxa la repressió. Soldats i oficials de cossos francs actuen impunament pels carrers de Berlín. Nos, que és socialdemòcrata de dretes, agafa el control de la repressió a Berlín.
El Vorwärts, ara sí, el Vorwärts era un dels grans diaris socialdemòcrates, és assaltat per les masses. El 14 de gener, el dia abans de morir, Luxemburg escriu l'Orden Reina en Berlín, en què acusa la socialdemocràcia d'estar reprimint els espartaquistes i de dir esteu sent el règim. El 15 de gener són detinguts Rosa Luxemburg i Liebknecht. L'ordre és de no deixar-los en vida, no se sap si és de Noske, d'Ebert, és bastant clar que és per part de la socialdemocràcia. I una, se'ls interroga, se'ls mata, a ella la llencen al riu, trobaran el seu cos 5 mesos més tard. En l'informe posa linxada per les masses, el qual és bastant graciós. També moriran aquí Leo Jogiches, Marslevski, Mering també. És a dir, tot aquest grupet d'intel·lectuals clarament marxistes, clarament internacionalistes, moren aquí. No? L'única d'aquest grupet, que crec que no l'he anomenat avui, però que formava part d'aquest grupet que és, i que no mor aquí, és Clara Zetkin. Clara Zetkin estarà sempre al costat de Rosa Luxemburg i és l'única de tot aquest grupet que no s'hi estima. No? Això és la fi de la... Bueno, hi ha un diari del Vorwärts recuperat per la socialdemocràcia que diu això és la fi de la socialdemocràcia, això és la fi de la dominació espartaquista, diu el titular, això és la fi de la dominació espartaquista. I aquí diu que és la fi de la possibilitat d'un comunisme a l'europea, no? O sigui, és com que queden dos grans maneres. No? Amb tot això, no sé si us serveix o no, però jo crec que la seva vida és un exemple paradigmàtic de com l'esquerra s'estimba davant de la Gran Guerra i s'estimba davant de les pressions nacionals, davant de les passions nacionals, perquè allà hi ha una gran pressió popular. I jo crec que, sens dubte, un personatge rellegit des de moltes claus, sobretot pel que deia al principi, que és com que és capaç de sortir de la seva època i mirar-se-la. No? Per això té alguns elements molt visionaris. No sé, jo crec que ho deixaria aquí. Sí. Tenim poc temps perquè el que era l'avantatge que teníem s'ha evaporat i tenim el Marcel Farinelli fent cara seriosa i frisós per parlar. Però la veritat és que les dues intervencions no tenen particular sintonia i em sembla que té més sentit si fem alguna intervenció, si hi ha algú que té ganes de comentar, i aleshores passaríem a Marcel. Perquè és que, insisteixo, crec que la discussió conjunta no funcionarà. Preguntes?
Sí, ella té el text aquest de l'acumulació del capital del 1912 i també, després també té el text d'introducció a l'economia, que és el seu recull de la formació que ella dona de, com a formadora al Partit Socialdemòcrata en clau econòmica. L'acumulació del capital, ella diguem, el que fa és agafa els esquemes de reproducció ampliada del capital de Marx, ella parteix del capítol 2 del capital de Marx i el que fa és dir, ve a dir que allò està pensat per un sistema tancat i que el món en el que està ella ja no és el món tancat d'abans, no? Per tant, no pots mirar-te cada país de per si. Llavors, el que jo entenc d'això, que tampoc sóc economista, però el que jo entenc, perquè té una part molt, molt econòmica aquest text, bueno, aquest volum. El que fa és que ve a dir que ve a demostrar, intentar demostrar econòmicament que hi ha una part de la relació treball-capital que no ve de dins, que ve de fora, i que no s'explica sense el fora aquesta relació, no? Que va més enllà de l'explotació de classe. Llavors, ell aquí el que ve a dir és que en aquell moment històric ja les relacions econòmiques necessiten de demanda exterior. Ella diu que societats no capitalistes demandin coses que s'estan produint en aquesta societat capitalista donada i alhora necessita prendre matèries primes de societats no capitalistes, robar-les perquè funcioni. Per tant, té necessitat, diguem, de demanda i de matèries primes exteriors. I alhora, ella diu que cada vegada que fa això, cada estat capitalista, converteix en capitalista la societat que utilitza. No? Per tant, el camí és cap a que tot acabi sent sistemes capitalistes, no? I diu, en tant que una societat capitalista necessita això de fora i arribarà a un punt en què no hi hagi res a fora, el capitalisme porta la seva pròpia autodestrucció escrita, no? O sigui, acabarà mort perquè arribarà a un punt que no podrà robar-li matèries primes a ningú ni vendre-li a ningú de fora, no? És això. En relació al conflicte amb Lenin, la veritat és que, si tu el domines, prefereixo perquè no... No ho sé. Bé, seguint una mica el que estàs plantejant, jo et diria que, o jo us diria, que el que fa l'acumulació de capital Rosa Luxemburg i la raó per la qual es manté com una figura dins de la tradició marxista i dins de la temàtica sobre imperialisme és que aborda, no resol, però aborda un tema que no és que estigui resolt, no està resolt ni en el pensament marxista ni en el pensament econòmic de qualsevol de les tradicions, si estem en clau marxista, parlem de burgesos, entre cometes. El tema està allà, és un tema evident, és un tema que guanya en importància, que és, com tu has plantejat, el tema de la sobreproducció, que és un problema estructural del capitalisme, argumenta Luxemburg. Lenin, jo entenc que en el famós pamflet de combat, que és un text de polèmica, no és un text, entre cometes, científic. Hi ha les obres completes de Lenin, em sembla que és el volum 40 o volum 41, que és allò, els apunts que havia fet i que anava acumulant al llarg dels anys per a tractar el tema de l'imperialisme. Però la veritat és que el pamflet és un... És això, és una obra de combat contra, sobretot, Kautsky, i que vol establir una dicotomia entre els socialistes revolucionaris i els socialimperialistes, i considera Kautsky com l'exemple més clar de socialimperialista. Aquí, en un terreny genèric, està pròxim o molt proper als plantejaments de Rosa Luxemburg en quant a actuació política, però no en quant a interpretació de, diguem-ne, macroeconòmica, entre cometes. Perquè Lenin està realment beguent de dues fonts. Una és un radical anglès, és a dir, no és un marxista, és un autor que fa activa propaganda contra la guerra dels Boers i que és John A. Hobson, que fa... els dos llibres més importants que fa, el primer és també una mena de pamflet de combat que es diu La psicologia del jingoisme, és a dir, de l'imperialisme agressiu britànic, d'una cançó, i és un terme en anglès que no existeix en altres idiomes, i Hobson el que està plantejant, i sobretot recupera en la seva obra
1905-1906, Imperialism, a Study, és la idea de que hi ha elites que dominen el joc productiu i alhora dominen el joc polític a través dels mitjans i a través d'influències malsanes, diguem-ne, influències de no visibles. Aleshores, aquestes elites tenen, sí, un joc de... El model d'exportació de capital i importació de recursos és general a tothom, és un model que comença a mostrar clars problemes als anys 20. Deixem-ho, per tant, de banda. Hobson el que està plantejant és la guerra dels Boers no és un autèntic conflicte que té que interessar no ja als treballadors britànics, sinó a la classe mitjana de les illes britàniques. És una maniobra d'elites de la colònia del Cap, una maniobra de grans empresaris jugant brut entre ells i creant una situació per a consolidar la seva posició. Aquest és l'argument de Hobson, que s'ha de dir en alguns moments està a la vorera de l'antisemitisme en el retrat que fa de segons quins financers concrets. I Rudolf Hilferding, austríac, però que farà la seva carrera política a Alemanya, fa també una altra obra, que em sembla que és de 1908, sobre l'imperialisme, que és d'on surt el gruix del pensament leninista, que és la idea de capital financer. És a dir, que arribat al punt de la formació de trusts, és a dir, de grans combinacions transnacionals econòmiques, o que en contextos nacionals dominen abusivament la política, i poden crear situacions de monopoli al joc d'intercanvi. Vist això des de principis del segle XX, diguem-ne 20 anys després del que estava escrivint Marx, mort a principis dels anys 80, doncs cal entendre que ja no existeix capital industrial ni capital bancari o financer, sinó que existeix, millor dit, bancari, sinó que existeix un capital financer, que és la fusió del control de bancs sobre grans empreses i grans trusts. I que, per tant, això té unes característiques d'oligopoli amb un sentit net econòmic i un sentit net polític. El que fa Lenin és agafar aquestes dues idees i amb elles construir una polèmica que és essencialment política contra els líders o la figura emblemàtica, que és Kautsky, de la social de l'SPD, de la socialdemocràcia alemana. Aleshores, això li situa una cita que et vaig fer a tu fa un mes, però diguem-ne, situa a Lenin en una posició que no és la de Rosa Luxemburg, sinó que és propera, pot ser allò paral·lela o allò en aproximació. Això ja depèn, però Luxemburg és morta molt aviat i no se sap què podria haver passat. Però Lenin fa una eulogia, un repàs a la vida de Luxemburg una vegada ja morta, i diu allò, fou una figura important, tot i que de vegades allò, fou una figura important que volava com una àliga, tot i que de vegades volava com una gallina. El comentari, a més, antidona, és evident. Però el joc de Lenin no és el... La Unió Soviètica es trobarà amb un gran problema amb la mort de Lenin, que és que tenen un imperi i han de ser diferents de l'imperi britànic. I per tant és un antiimperi. Com ho defineixen un antiimperi? Converteixen el pamflet de Lenin, que és un pamflet fet per a defensar la lluita contra la guerra i contra la rendició, la traïció, que diria, la gran traïció, que diria Rosa Luxemburg, s'ha de convertir en doctrina d'estat i grinyola fortament.